de la Pedra Foguera hi ha 28 poetes representats, tots de menys de 30 anys. Bravo! Na Pedra Foguera no és una capelleta, no és una capella, és camp obert, garrigar, garriga fins a perdes de vista, amb camins, sense camins, s'enfila fins als cims, s'entrega a mar, és terra oberta, teva i meva, sense propietat privada, sense tanques, poesia, terra oberta sense límits, i si de cas té un semblant d'acabament, és com l'acabar-se de la terra quan s'entrega a la mar. I ho fa sense acabar-se, la terra, continua a sota aigua. És ella, la terra, qui l'aguanta, la mar. La terra sosté la mar, la terra sosté la terra, i en ella, sí, en la terra sí, hi ha cases, capelles, cabanes, castells, coves, caus, cases vives, capelles abandonades, cabanes ocupables, castells en runes, camins, no camins, camades.